Vinga, provem. Vinga. Jan. Ara només cantem. Posem la veu. Aquesta que feies de Lluís. Revi. Tu també proves, no? Sí. No. No, deien de fer la mateixa veu. Una per dalt que fa el Jan i una mateixa veu que és la nostra. Vinga. I al final del pont hi ha la punta vella i ens hi trobem tots per suïcidar-nos en cadena. No oblideu portar la pedra i una corda resistent perquè funcioni l'invent i triomfi la nostra gesta perquè funcioni l'invent i triomfi la nostra gesta perquè funcioni l'invent i triomfi la nostra gesta. I al final del pont hi ha la punta vella i ens hi trobem tots per suïcidar-nos en cadena. No oblideu portar la pedra i una corda resistent perquè funcioni l'invent i triomfi la nostra gesta perquè funcioni l'invent i triomfi la nostra gesta perquè funcioni l'invent i triomfi la nostra gesta. I al final del pont hi ha la punta vella i ens hi trobem tots per suïcidar-nos en cadena. No oblideu portar la pedra i una corda resistent perquè funcioni l'invent i triomfi la nostra gesta perquè funcioni l'invent i triomfi la nostra gesta perquè funcioni l'invent i triomfi la nostra gesta. I al final del pont hi ha la punta vella ens hi trobem tots per suïcidar-nos en cadena. No oblideu portar la pedra i una corda resistent perquè funcioni l'invent i triomfi la nostra gesta perquè funcioni l'invent i triomfi la nostra gesta perquè funcioni l'invent i triomfi la nostra gesta. Clar, i això, o sigui, el que has fet tu... Però és el que fèiem amb el saxo. Ah, vale. Però això, o sigui, com a Com una respostes com a- així...